Tothom, benvinguts aquí a Casa Capell, espai per la sostenibilitat a Mataró. Avui estem dins de la setmana de prevenció de residus. Farem un taller de cosmètica natural. Posarem també farina d'arròs. La Casa Capell és un equipament municipal de l'Ajuntament de Mataró que va obrir les seves portes amb una vocació de donar recursos a la ciutadania per la sostenibilitat. Aleshores, mirem de tocar tots els àmbits de la sostenibilitat, però evidentment a través de les nostres programacions trimestrals mirem de coordinar-ho amb les efemèrides internacionals, com és ara mateix la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. I està molt pensat perquè tingueu alternatives per fer a casa productes quotidians. I el taller d'avui és un taller manipulatiu, d'això que en diem do it yourself, per donar autonomia a la gent, i en aquest cas versa més sobre la prevenció de residus. Penseu que des que us aixequeu, aneu a la dutxa, us renteu, us dutxeu, us renteu el cabell, us poseu un acondicionador, sortiu de la dutxa, us poseu una loció, després us netegeu la cara amb un sabó de cara, us renteu les dents, us poseu maquillatge o no. O sigui, imagineu en la primera hora del matí quants productes us esteu posant. Avui farem en aquest taller un col·lutori, una pasta de dents i un desodorant. És a dir, elements que tots fem servir cada dia i el que intentem des de la Casa Capell és que la ciutadania tingui eines, tingui recursos per fer diferents opcions, diferents a les habituals i que siguin tan vàlides les unes com les altres, si no millors. No hi ha excuses per no fer aquesta pasta de dents. No necessiteu res especial, només un bol i unes matèries primes molt senzilles. Des de l'Ajuntament estem molt convençuts que la commemoració d'aquestes setmanes tenen un paper molt important en la difusió, en la comunicació, en la sensibilització orientada a canviar hàbits.